Doncs molt bé, ara comencem l'últim tram, no? Esperem que no defalliu. Eh, el, hi ha dos, dos temes, eh, psicologia lingüística i paisatge lingüístic, però del, de psicologia lingüística que havien de parlar eh, s'havien de fer dues comunicacions la primera no hi és per tant només en tenim una i ho farem així tots junts no? eh, i la discussió la farem al final de, dels dos blocs d'acord? Eh, aquest, en aquest bloc de psicologia lingüística, doncs, bé, a, mi a m'interessa molt el tema de, la, de les identitats, el Xavi ho sap, llengua, identitat lingüística o identitat nacional, i en aquest cas doncs, tenim una comunicació que es diu factors psicosocials implicats en la construcció de la identitat nacional en el cas d'Andorra eh, i ho fa Alexandre Monet de la Universitat d'Andorra. D'Andorra, clar, lògic, no? d'Andorra, Andorra. Andorra. Eh, molt bueno. Bé, doncs li passem la paraula i després ja passarem a la part de paisatge lingüístic. Molt bé, gràcies. Bé, doncs, bona tarda. Jo us venia a presentar doncs, els resultats de la meva tesi, que són tracte dels factors psicosocials que estan implicats en la construcció de la identitat nacional a Andorra. Doncs ens han basat en quatre grans tres grans teories, que són la teoria de la identitat social, la teoria de les representacions socials de Moscovici i la identitat eh, etnolingüística. Com a factors psicosocials ens focalitzem en el que és els coneixements del propi grup, referent a la teoria de les representacions socials, després amb les actituds, les creences, aquells sentiments, emocions i afectes derivats de la teoria de la identitat social, de Tachfel, eh, amb la llengua, de la teoria de la vitalitat etnolingüística i en el sistema educatiu, com a quart factor psicosocial. N'hi ha molts, però nosaltres ens hem centrat en aquests. Va. El nostre objectiu és conèixer els factors psicosocials implicats en la construcció de la identitat nacional. Quins objectius i quines hipòtesis teníem de treball? Doncs, referent a l'objectiu 1, determinar si l'existència de coneixements al voltant de la nació andorrana correlaciona amb els sentiments d'identificació nacional. I com a hipòtesis, doncs, esperàvem que aquelles persones que mostren tenir més coneixements del funcionament social i polític, econòmic i cultural d'Andorra, doncs, siguin les que a la vegada més s'identifiquin com a andorranes. Coneixements, eh, correlacionar, correla les correlacions entre coneixements i identitat nacional. Com a objectiu 2, doncs, eh, preteníem descriure les relacions entre les creences i actituds en relació als grups nacionals. I com a hipòtesis ens van marcar eh, que esperàvem que les persones que mostren una elevada identificació amb el grup nacional andorrà atribueixin més sentiments positius cap al seu propi grup, amb una forma de favoritisme grupal, i negatius cap als altres grups nacionals, amb menys, més prejudicis negatius. Eh, com a objectiu 3, pretenem descriure les relacions entre la condició lingüística familiar, la llengua materna i la identificació nacional. Amb la hipòtesi, doncs, esperàvem que les persones que són de condició lingüística familiar catalana s'autocategoritzessin i s'identifiquessin com a andorranes, mentre que les que eh, són d'altres condicions lingüístiques familiars, en primer lloc, s'autocategoritzessin d'una altra manera. L'objectiu 4, doncs, de, ens van marcar cinc objectius. Doncs, descriure les relacions entre el sistema educatiu i la identificació nacional, amb la hipòtesi de que esperàvem que les persones que només havien estat escolaritzades a l'escola nacional, a l'escola andorrana, s'autocotitzessin doncs, com andorranes, mentre que les persones que havien estat en altres sistemes educatius eh, s'autocategoritzessin d'una altra manera abans que andorranes. L'objectiu 5, doncs, preteníem conèixer els factors o aspectes que els participants consideraven més rellevants per definir i caracteritzar la identitat nacional andorrana. Quina va ser la metodologia no? del context social, a nivell de demografia, lingüística i a nivell eh, educatiu hem fet un anàlisi, també hem descrit els participants, hem passat un qüestionari amb unes tasques i amb uns procediments. Bé, una mica ràpid perquè n'hi ha moltes. La contextualització demogràfica, doncs tenim que Andorra Eh, és un territori de 468 quilòmetres quadrats amb un univers de 76.000 persones i eh, la nostra mostra doncs, tenia entre 25 i 59 anys. Bé, bueno, no, amb la, les edats més representades, això. La contextualització demogràfica. Tenim que un 45% de la població és autòctona, tot i que les últimes dades, com comentàvem a l'hora de dinar, doncs ja són un 50% i un 55% d'immigrants, depèn de les estadístiques que es mirin. Aquí el nostre estudi va sortir així. La contextualització demogràfica, doncs, tenim que del de, eh, 55% de la població no an, de nacionalitat no andorrana, doncs, eh, els percentatges són un 30% espanyols, un 5% francesos, un 13% portuguesos i un 7% d'altres nacionalitats. Tenim diferents comunitats lingüístiques, eh, francesos, catalans, catalans andorrans, catalans de Catalunya, espanyols i portuguesos. Vale. Aquí, segons els últims eh, estudis que s'han fet de coneixements i usos a la població d'Andorra, que s'han presentat doncs, aquest matí, veiem que el català és la llengua ara actualment de més ús. Eh, de més ús. Seguirà el castellà, el portuguès i el francès també és una llengua doncs, que té un recolzament institucional oficial i, i bé, és una llengua d'integració i que es considera d'utilitat. Està present als mitjans de comunicació i a l'escola. També fer, fer incidència doncs, que la llengua catalana està dintre de l'escola andorrana, que es va crear el 1985, i als altres sistemes educatius i al Departament de Formació Andorrana, que pretén conscienciar i sensibilitzar la població per tal de protegir, potenciar i promocionar la llengua catalana i, i a través del programa d'andorranització que es va començar a, a fer el 1972 no? per qüestions d'identitat, de protecció de la identitat nacional. Tenim eh, en el context educatiu tres sistemes educatius, la convivència de tres sistemes educatius amb les seves modalitats educatives, sobretot el que fa referència a l'escola, al sistema educatiu espanyol, amb l'escola pública, congregacional i privada. Que cada una depèn del seu govern. Com es reparteixen els estudiants pels diferents sistemes educatius? Doncs aquest és interessant. Eh? El sistema educatiu Andorra, com veiem, és el que més estudiants té. Sí que són dades del 2013, del curs 2013-14, però bueno, la tendència més o menys és la mateixa. El sistema educatiu espanyol doncs, seria... no, continuaria en segon lloc el sistema educatiu francès i el sistema educatiu espanyol seria en tercera, en tercera posició d'aquest sistema educatiu espanyol l'han dividit en les seves modalitats per veure què. En el sistema educatiu espanyol públic, on l'ensenyament és en castellà, és el que eh, menys estudiants té. Bueno, sí que el que menys estudiants té és l'escola espanyola privada, però és que té un total de 600 estudiants. A mi i no, de 180, és veritat, de 180 amb les modalitats que nosaltres vam veure d'escolarització obligatòria, perquè després també té maternal i té batxillerat, i aquestes no les vam recollir, que la mostra. Val. I aleshores, del sistema espanyol congregacional, és el sistema espanyol que eh, utilitza la llengua catalana i, i això. Vale com a participants. No? Teníem 514 subjectes d'entre 16 anys i amb una mitjana, amb les modalitats aquestes que han vist. No? El país de naixement més representat és d'Andorra, seguit d'Espanya, i de Portugal també. La seva llengua materna, entre el català i el castellà, i com a instruments bueno, ens han basat en un qüestionari que eh, l'hem adaptat d'altres qüestionaris que hi havia, del Valle o del Barret, i amb quatre pàgines, amb diferents ítems, amb diferents apartats, que consideren doncs, aquests factors psicològics socials, que dit, no? d'identificació subjectiva, de, de coneixements, d'actituds i, i de qüestions sociodemogràfiques. Quins resultats? En referència a la, al primer factor, doncs, entre coneixements i els resultats del primer objectiu de la primera hipòtesi, que relacionem coneixements i grau d'identificació, ens preguntem si els que tenen més coneixements sobre Andorra doncs, correlacionen amb el sentiment d'identificació nacional andorrana, veiem que sí. I ho veiem aquí, amb aquestes proves, amb aquests indicadors d'aquí al final, doncs, que hi ha algunes tasques que no, però en la majoria és que sí. Vale. Referent al resultat 2, d'estereotips i preferències i grups, les persones que s'autodidentifiquen en el grup nacional andorrà s'atribueixen més sentiments positius cap al seu grup i negatius cap als altres, també veiem que sí. Aquí, en aquesta gràfica, doncs, tenim la tasca d'estereotips positius i negatius envers els andorrans, amb els que s'han autocategoritzat com a andorrà. Per tant, els andorrans es consideren nets i polits, amigables, treballadors i els altres també, i, i amb negatiu, poc amigables. Aquí veiem les, els percentatges. Com, com han autocategoritzat els altres grups? No? Quins són els, els judicis que han fet? Doncs els més negatius s'han atribuït als grups francesos i als portuguesos. No són dades eh, estadísticament significatives, però sí que veiem que hi ha una tendència en el grup francès i en el grup portuguès d'aquest grau d'agradabilitat doncs, eh, menor. Referent al resultat 3, que relacionem la condició lingüística familiar i la identificació, doncs les persones que són de condició lingüística catalana, si s'autoidentifiquen com a andorranes i les altres d'una doncs, altra manera, abans que andorranes, també veiem que sí, que es compleix. Doncs ho veiem aquí amb aquesta gràfica, l'autocategorització andorrà i, i parlem en català. Mm? I, I, els, altres grups apareix abans la categoria andorrà abans que una altra nacional. Vale. Quan veiem aquí el sistema educatiu i la identificació, les persones que han estat escolaritzades, perquè aquesta és l'única que ens va donar que no, que no es complia aquesta hipòtesi, doncs veiem que, així com esperàvem que l'escola andorrana, les persones que havien estat cursant estudis, eh, s'atribuïssin que eren andorrans, no? que s'autoidentifiquessin així, doncs han vist que no ha passat, que ha passat als altres sistemes educatius. Ho veiem aquí, no? com els estudiants de l'escola francesa i de l'espanyola congregacional són els que més s'autocategoritzen com a andorrans. I els que menys orgull cap a l'andorrà són els de l'escola pública, els que mostren menys orgull cap al fet de ser andorrans els, els factors percebuts, és a dir, aquí els hi fèiem un test sobre un, un arbre, i els hi dèiem, doncs, a les arrels identifica eh, els elements que constitueixin Andorra. No? Va sortir com uns 240 variables diferents, etiquetes diferents, però les tres més repetides doncs, van ser el turisme, la muntanya i la llengua catalana. Doncs veiem que la llengua és una categoria que forma part de la identitat nacional com a discussió i conclusions. No? Veiem en relació a l'objectiu, la hipòtesi 1, que hem trobat que hi ha una relació entre coneixements i identitat nacional, una correlació positiva que confirmen les diferents hipòtesis de diferents est estudis. No? Per tant, en relació a la hipòtesi i l'objectiu 2, trobem que també hi ha una relació entre actituds i grups nacionals, tant grups endogrupals com exogrupals, i, i per tant també la hipòtesi es confirma parcialment perquè només es confirmaria pels grups eh, pels grups andorrà no? i pels altres grups el francès i el portuguès bueno, ja seria la tendència Val. aquí hi ha una lleugera tendència el que us deia no? del portuguès i francès amb aquest eh, favoritisme o prejudicis. Això pot ser degut a un viatge, pel número de persones que també tenim a la mostra d'aquests diferents grups, que hi tenia molt poca mostra de gent francesa, de gent portuguesa. També pot ser a la doble nacionalitat, de les persones que puguen tenir doble, i doble nacionalitat, i... o la nacionalitat dels progenitors. No? I que hi ha una xarxa, la seva xarxa d'interaccions entre els grups francesos i portuguesos, que sigui molt més tancada mentre ells. I això també pot condicionar. En relació a l'objectiu i a la hipòtesi 3, entre la, la relació que establim entre la condició lingüística familiar i la identitat nacional, també es verifica la hipòtesi i veiem que la llengua és un element clau, que és rellevant, que permet establir similituds també amb altres contextos que s'han estudiat. Per tant, la identitat nacional es construeix al voltant de la llengua d'ús a la llar. I és un tercer pilar, com han vist d'aquell cinquè objectiu, essencial que determina la identitat nacional andorrana. Referent al quart objectiu i hipòtesis, trobem que hi ha una relació entre el sistema educatiu i la identitat, sí, però la hipòtesis es refuta eh, ja que no és el sistema nacional i sí que són els sistemes estrangers els que construeixen o els que la gent que va amb aquests sistemes més es defineixen com a andorrans. No? Per tant, no es confirma de manera parcial la hipòtesi. I trobem que potser l'escola és un context que és irrellevant a l'hora de construir aquesta identitat nacional i que potser siguin altres contextos que nosaltres no hem estudiat, com puguin ser la família o les xarxes socials. I bé, en referència a l'objectiu i a la hipòtesi 5, veiem que hi ha aquests aspectes característics dels tres factors que determinen doncs, la, identitat, la identitat nacional andorrana, que són el turisme, la muntanya i la llengua catalana, que formen part d'aquesta representació social que la gent té. Eh, quines limitacions hem trobat en aquest estudi? No? Que, eh, que ho hauríem de complementar amb dades qualitatives i com a futures línies de recerca doncs, podríem eh, passar, mirar quin és l'impacte del sistema educatiu i del Departament de Formació Andorrana en els altres sistemes educatius, en els estrangers, veure si hi ha algun patró i, i veure quina és la condició lingüística familiar Eh, eh, la identificació dels sistemes educatius i veure si hi ha diferents patrons també en funció del grau de coincidència de la llengua familiar i la llengua vehicular escolar. Bé, bueno, en trobaríem més i agrairia això. Mm? I, i, doncs ja hem dit que, que faríem la discussió també d'aquest apartat al final, després del paisatge lingüístic i aleshores, eh, pel que fa al paisatge lingüístic, hi ha tres comunicacions. Eh, una que, que fem el Joan Soler i jo mateix. Jo me lo guiso, jo me como, diguem-ne. Eh? No sé si puc dir això en castellà. Sí. Eh, I després, eh, una altra eh, que fa l'Anton Ferret sobre les marques, una anàlisi sobre les marques. I finalment, una altra qüestió que és més àmplia sobre el sistema d'indicadors lingüístics. Per tant, començarem amb aquesta primera, que es diu Usos lingüístics als establiments comercials de cinc ciutats catalanes. Sí, a veure, aquí voldrem explicar tant la metodologia, potser pels que... Uh, senzilla, però crec que molt eficaç, i els que no coneixeu, jo crec que tant al País Valencià com en algun altre lloc potser es podria eh, exportar o adaptar. Bé, doncs, eh, després de la segona part, l'Albert ha fet una anàlisi de conglomerats que us explicarà també. Per, no, de, de, els resultats també els explicarem una mica, però molt ràpidament. A veure, l'Ofercat, l'Ofercat què és? És un estudi etnogràfic, sobretot. L Ofercat eh, ve d'oferta de la llengua catalana, tot i que nosaltres estudiem o analitzem o observem, millor dit, totes les llengües. Eh? Però eh, ens interessa especialment eh, la, la llengua catalana, eh? perquè després en fem uns índexs que avui no en parlarem aquí, o en parlarem molt, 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 molt de, de, de cantó. Aquesta, aquesta anàlisi es complementa amb altres anàlisis de, de, dels censos lingüístics de a tota la població o enquestes eh, preguntant, però en aquest cas no és, no és una enquesta, és una observació, volem dir del 2001 al 2006 es van fer fins a 20 ciutats, Ara estudiarem o veurem els resultats d'aquestes últimes, del 2012 que es va fer a Barcelona, que ja fa uns, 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 uns anys, pocs però uns anys, i en canvi l'última, la més recent, que són dades pràcticament inèdites, ara sortirà el proper número de llengua i ús, aquests resultats de les altres quatre ciutats. Per tant, Barcelona i les altres quatre ciutats, eh, Girona, Tarragona, Lleida i Tortosa. Això no és un estudi de tot Catalunya, no hi ha mitjana, és a dir, són, representen aquestes ciutats i només aquestes ciutats. Eh? Sí, perquè, quin és l'univers? L'univers són, tots, són tots els establiments comercials, per tant es tracta de mirar els establiments com comercials, s'observa i s'escolta el, el, que diuen, ara veurem què, i el procediment de Mostreig és agafar vuit rutes a cada, a cada municipi, d'aquestes vuit almenys tres són rutes estratègiques, que vol dir rutes estratègiques, vol dir els carrers principals, els comercials, com ho sabem això, ho preguntem als centres de normalització, que són els que ens col·laboren a fer tots aquests estudis. No? I les altres, en canvi, són rutes estadístiques aleatòries, no? que comencen per un costat i acaben. Les variables són el català, que vol dir inclou només o majoritàriament o prioritàriament el català, castellà, que vol dir eh, inclou només majoritàriament o prioritàriament castellà, o eh, una altra llengua i una altra llengua, una altra llengua que no, inclou només una altra llengua diferent del català i el castellà, bilingüe i trilingüe, que serien amb igualtat de condicions, és o sigui, a dir, vol dir català igual que el castellà, o, o català, castellà i anglès, eh, trilingüe, vol dir mm, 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 amb les mateixes condicions, sent bivalent o sense o sense sen, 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 significat lingüístic pròpiament. El treball que es va fer al, al, a la part de Barcelona el 2012 i l'octubre i novembre del 2015. Per tant, què s'estudien? Llengua escrita, la retolació, retolació identificativa. Què vol dir retolació identificativa? El rètol gran de l'establiment, el més gran. Senzillament, s'anota, no? S'anota aquí rètol. Eh? Després, s'entra a, a l'aparador i es, es busca la retolació informativa, el primer identifica, el segon informa. Eh, llengua oral, la llengua d'identificació, què fem? Entrem a dintre de l'establiment, no diem res, callats i esperem que algú ens digui alguna cosa. Aquí, l'interlocutor, aleshores, a partir d'aquí, anotem la llengua de l'interlocutor. Nosaltres no diem res. I aleshores ens adrecem en català i anotem la llengua inicial seva, la seva llengua d'identificació i la llengua d'adequació quan nosaltres li demanem alguna cosa. Portem una, un, un paper conforme del consorci eh, per oferir-li alguna cosa. Simulem que som prou. Primer és ell qui parla. Eh? L'índex ofercat, que ara no, no detallarem, és una, manera, és una altra manera, no percentual, sinó un índex d'1 a, a 100, on es ponderen els valors, on u és tot en català, el 0,75 majoritàriament, el 0,50 seria mitat i mitat i el 0,25 minoritàriament o majoritàriament en castellà o en altra llengua. Els, els, els resultats de la retolació identificativa d'aquestes 5 ciutats ja els veieu, és a dir, de fet, hi ha un comportament relativament similar fora de... Eh, potser hi hauria dos, dos, dos models, no? El model Girona, Lleida i, i Tortosa i més aviat el model Tarragona-Barcelona. Potser aquí no es veu tan clar, però en d'altres casos sí. A Tarragona ja, eh, eh, fixeu-vos, la presència del castellàs és alta, el de ambivalent, aquí sí que hi ha moltes paraules poden ser en català o en castellà, ambigües, no se sap... Vull dir, per tant, a, a aquest percentatge és relativament important, en torn del 20% fins al 24% en el cas de Girona. L'aparició d'altres llengües ja és en torn del, del 7, 8, 10%, d'altres llengües diferents del català i el castellà. Això només pel rètol gran, eh? És a dir, estem parlant de la retolació identificativa. Després, el segon, la retolació informativa des de l'aparador. Aquí sí que hi ha el comportament, ja és diferent. Aquí, això que deia abans, aquests dos models, el model Tarragona i el model Barcelona ja eh, són molt presents. Girona, Lleida i Tortosa. Tortosa es presenta d'una altra manera, encara, si voleu. Hi hauria un, potser un tercer model, més diferent. Aquí l'ambigüitat ja desapareix, tot i que eh, encara hi ha una certa ambigüitat a eh, aquest eh, 11%, 11 del 11%, la presència del castellà en el cas de Tarragona ja és molt alta, en el cas de Barcelona, déu-n'hi-do, tot i així, encara podem considerar, o es considera, que la majoria, és, o la majoria, diguem-ne, la, la més gran, la més freqüent, és, és, és el català. Eh? Després, l'altra, la llengua d'identificació oral, aquí eh, és la llengua amb la qual respon l'interlocutor sense haver dit nosaltres res, això és important. És a dir, hi ha el model Girona, Lleida i Tortosa, una altra vegada, que es dispara del 76 fins al 91. Aquí eh, l'ambivalència és molt menor, tot i que hi ha alguna cosa així, aquest sí podria ser, tot i que nosaltres diguem, en teoria voldríem desambiguar-ho, eh? és a dir... Que no parlin, eh? és, també pot ser que no parlin, efectivament. Sí, sí. És a dir, però la idea és que l'altre digui alguna altra cosa, eh? sempre ha de dir alguna altra cosa, per tant, la, tot i així pot ser que hi hagi una, una certa ambiguïtat. I ja l'adequació, l'última, eh, canvia. Fixeu-vos com, a partir d'aquí, eh, jo sempre expliquem mig de broma que és la teoria del cargol, no? Dir, quan plou eh, hi ha més cargols, doncs quan es parla català, eh, quan tu parles català, apareix més català. És a dir, eh, abans hem vist la retoració, la, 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 perdó, la identificativa, eh, i ara veiem la l'adequació, és a dir, si tu parles català, l'altre et contesta el català, si el sap, clar. I aquí eh, l'aparició del Tarragona és un 70, abans, pots tirar enrere, si plau, un moment? Era un 43, és a dir, passa de, de, de 43 a 70. Eh? Veieu com? És a dir, inicialment eh, és un 43, però després s'adequa a l'interlocutor. És a dir, hi ha una adequació fins a un 70% en el cas de Barcelona pràcticament el 63 i, i era el 34 també, d'aquest 34 passa al 63 hi ha una adequació bé, fins aquí una mica els resultats eh, que volem explicar-vos i ara el L'Albert explicarà la, la tesi que ha fet el treball sobre... Bé, eh, o sigui, en aquest cas, eh, el que el mètode que hem utilitzat ara d'entrar als comerços, no parlar i esperar que ens parlin, eh, és una innovació que vam fer a partir de Barcelona. Anteriorment el que es feia era dos treballs de camp diferent. Eh, la, el, presencial que miràvem les rètols i després es feia una mostra telefònica de comerços on es tocava telefònicament. en aquest cas no podien correlacionar les dues dades perquè eren comerços diferents. I van provar de fer-ho això d'entrar, no? semblava que això havia ser difícil, perquè entrar un en comerç sense parlar doncs, ja té, té mèrit. No? Eh, doncs sí, eh, eh, funciona, ens funciona en molts casos, sempre hi ha tècniques, no? Vull dir, allò, mirar per aquí, per allà... Eh, bé, podria explicar moltes anècdotes. Eh, però la gràcia és que podem eh, analitzar els resultats de les quatre variables pel mateix comerç, pels mateixos comerços. I per tant podríem fer una anàlisi de conglomerats. Eh, des del punt de vista tècnic és el mateix que hem fet amb, el, amb els dialectes, no? vull dir, proximitat de, de distàncies. No? Una anàlisi de conglomerats es basa en això. Sí, sí, sí. Eh, hem fet una anàlisi de tres conglomerats i també de quatre, però només us comentarem el de tres conglomerats. El de quatre també funciona i té una certa lògica, eh, però no us el comentarem. Eh, els tres conglomerats que ens han sortit de tot, d'aquestes ciutats, eh? no, no és de Catalunya, d'aquestes ciutats, Aquestes, però cal tenir en compte que són, ja hem vist que són dues ciutats intermèdies, eh? no són de la primera corona metropolitana, no són Santa Coloma, no són l'Hospitalet, però són intermèdies, i tres ciutats més, diguem-ne, eh, doncs, amb bons resultats. Eh? Per tant, també és interessant això, surt això. Eh? Vull dir, bàsicament, català vol dir que pràcticament tot el que feien, les quatre variables, eren català, la de bàsicament castellà, doncs pràcticament tot era en castellà, i aquest de marques, que ja veureu què vol dir, vol dir que la regulació identificativa són, eh, no, no hi ha genèric, són marques, BBBA, eh, la tienda de l'Olin, no? Eh, I això té unes característiques especials. Ja veureu eh, que, quines característiques especials té. Eh, podem fer amb els índexs ofercats, amb això que els índexs que han dit abans, podem fer sintèticament la dada sintètica de català i en els tres grups aquests la dada sintètica que ens ha sortit tenint en compte les quatre variables i tenint en compte que pesa molt més la llengua oral que la, que la llengua escrita, doncs eh, ten, tenim aquests tres resultats. Mm? però és millor mirar els resultats per les quatre variables. En el cas de, bàsicament, català, veieu que les que donen valors més alts és la retolació identificativa i l'adequació, és una mica amb la mateixa lògica que hem vist abans, però en qualsevol dels casos hi ha índexs molt alts. I pel que fa a, bàsicament, castellà, veieu aquest U és la llengua d'identificació oral, és a dir, entrem al comerç, bàsicament, després ho veurem, Eh, molts casos són comerços regentats per immigrants, que entres a un paquistanès i que no se li acut massa parlant-te en català. Mm? A vegades a nosaltres no se'ns acut parlar-los en català amb ells, doncs imagina't ells a nosaltres. No? Però eh, puja l'adequació, tot i que és molt limitada. Eh? Aquí tenim un dels problemes importants, no només en aquest aspecte, sinó en molts altres, la falta de, de de coneixements lingüístics d'aquest 800.000 o 900.000 persones eh, o una part molt important d'aquestes persones que han vingut en els últims 10 anys. Aquí també es nota. Això del lío i lao, el lío és eh, llengua identificació oral, és un lío, però ho eh, eh, bueno, hem posat així, lao, llengua d'equació oral. I les marques, ja veieu, les marques, doncs, eh, com que la mm, en molts casos està, la marca no està en català. La tienda de l'Olin està en castellà, eh, o bé Vodafone, no sé, eh, depèn del, del observador, posaria... Mm, què és Vodafone? Bé, és igual. Eh, però eh, les que, aquests casos que no sabríem massa bé què posar, els dèiem als, als observadors. Si no ho tens clar, posa ambivalent o sense contingut lingüístic. Només posa que és aquesta llengua, si sí, ho tens clar, tu, eh? d'acord? Per tant, el que surt... Eh, bé, mentre que fixeu-vos a les marques, tant la, eh, la retrobació de l'aparador com la llengua d'identificació oral no és menys tenible, vull dir, són valors mitjans, però l'adequació és molt alta, eh? vull dir que és un cas molt, molt específic i té a veure amb aquest fet que les marques en bona part estan exclosos de la llei de política lingüística. Eh? Ja, ja ho sabeu, això. Molt bé, i ara aquí és per ciutats, doncs els tres grups per ciutats, doncs és coherent amb el que hem comentat abans, eh? de les característiques de cada ciutat, però aquí d'una forma més sintètica. I aquí eh, aquest aspecte interessant de dir les dades globals són aquestes, però quan eh, hem anotat, quan hem entrat al comerç, si el comerç estava regentat per immigrants, no? ho vèiem, no? Eh, i quins índexs surten, ja veieu doncs que aquí és eh, eh, pràcticament tot bàsicament en castellà. Eh? I és una mica el mateix que deia abans, aquest problema que tenim bàsicament de la llengua oral. Eh? Eh, ja, ho, ja ho hem vist, eh? en el cas dels immigrants, doncs, que no, pràcticament no tradueixen en català, però quan tu parles en català hi ha un índex molt baix eh, i per tant vol dir que tenen deficiències en el coneixement del català. I ja se m'ha acabat el temps, eh, això és per sectors, eh, però ja està. Vull dir, eh, doncs, ara, ara em toca fer de moderador, no? Sí, eh, aleshores eh, el, següent, el següent que li toca parlar doncs és eh, l'Anton... Ah, sí, és veritat, L'Anton Moner, eh, que mm, el títol es diu eh, oferta lingüística de les marques més populars del 2015, tot i que em sembla que no és exactament el que jo m'he referit parlant de marques. Ell ens ho explicarà. Efectivament, no, no, no és ben bé el mateix, perquè en l'Ofercat, que inspira parcialment aquest estudi que presentarem ara, eh, quan es parla de marques es parla de quan en un rètol hi ha una marca, que no permet discriminar si el posem a la pila del català, o el posem a la pila del castellà, o el posem a la pila de les altres llengües. Aquí és diferent, aquí l'enfocament és un altre. Aquí, el, a veure un momentet si veig el, Va, això d'aquí, sí. No. Aquí es parteix d'una dificultat que hi ha hagut amb la manera de, de treballar tradicional en la política lingüística, molt orientada al tipus d'empreses i al tipus de comerços que durant dècades i dècades hi havia hagut en aquest país, que tenien el propietari a tocar i que omplien els carrers, omplien les places, etc., que és encara una mica el que, el, que, el que es treballa amb el Fercat. Però hi ha hagut un gir molt gran amb tot plegat. Cada vegada més ens hem trobat que les marques enteses com a de distribució, com poden ser supermercats, etc., o enteses com de producte, com pot ser Adidas, com pot ser Nike, com pot ser qualsevol altra cosa, han anat inundant el panorama lingüístic i de moltes maneres ho han fet amb molta presència a l'espai públic, per exemple, si sortim al carrer, veiem qualsevol terrassa, algú ha pagat les ombreles, algú ha pagat els tendals, etc. Allà hi podem veure coses que han estat pagades per marques. Si anirem als mitjans de comunicació, la part més important, la picossada més gran de publicitat, se l'emporten les marques i se l'emporten marques molt grosses i se l'emporten sempre les mateixes marques, a més a més. Uh, hi ha hagut un, un, una, una transformació enorme provocada pel món digital que fa que les marques també ens arribin de moltes maneres diferents. El simple sistema operatiu, el simple cercador, ens condiciona i és una marca, no és una empresa. Abans era l'empresa que ens proveia un servei. Ara és aquella marca, perquè qualsevol dia l'empresa es cansa d'aquella marca i d'aquell producte, el llença i una cosa tan present a les nostres vides com és Google, de, desapareix de manera immediata. Per tant, les marques agafen una importància molt gran. Hi ha una desvinculació entre empreses del territori i marques. Abans, quan fèiem un estudi sobre la situació de les empreses, dèiem, doncs mira, tenim tants, tantes desenes de milers d'empreses aquí a Catalunya, mirem una mostra i això ens permet veure quina és la situació lingüística. Què passa? Que les marques s'han desvinculat de les empreses, són molt més presents a tot arreu, les empreses poden fer la seva feina silenciosament perquè treballen per altres empreses, etc. I per tant, l'impacte lingüístic de les empreses convencionals o més antigues és menor que el que tenen aquestes grans marques. Hi ha eh, una desvinculació també té relació amb això entre les dimensions de l'empresa i les dimensions de la marca. Una petita empresa formada per 50 treballadors i situada als Estats Units pot tenir més impacte lingüístic sobre el català i en relació amb el català que una empresa amb centenars de treballadors que fabrica una determinada peça per automòbil aquí a Catalunya. I en canvi, convencionalment, sempre havíem treballat el tema lingüístic en relació amb aquestes empreses perquè eren les empreses que teníem aquí. Les marques són fonamentals en la formació de les identitats personals, no és el mateix anar vestit amb adides que anar vestit amb una altra cosa, per tant, els usos lingüístics que facin aquestes marques tenen implicacions amb el que diuen les samarretes que porta la gent, amb el que diuen els pantalons que porta la gent i amb com es relaciona la gent amb aquestes marques mateix. No? I les marques eh, cada vegada tenen un diàleg més directe amb la persona. I quan diem diàleg parlem d'un diàleg lingüístic perquè parlen amb la persona a les xarxes socials, parlen amb la persona amb un telèfon d'atenció, parlen amb la persona des del web, etc. Clar, és un canvi de paradigma que no podíem quedar-ne al marge, i a més a més la demanda social que ens demanen a vegades les entitats que facin administració és intentar eh, aconseguir que algunes marques canvien les actituds lingüístiques. És normal que se'ns demani això envers les marques, perquè les marques és el que tothom percep a tot arreu. Aquest és una mica el motiu que porta a fer aquest tipus de treball. Per tant, l'objectiu quin era? Coneixer la situació de la llengua, o sigui, del català, del web i l'atenció telefònica de les marques amb més notorietat, ens vam centrar en aquests dos aspectes, tot i que hi ha tot un ventall d'aspectes a tractar, vam decidir començar per aquests. I vam decidir començar per aquests justament perquè teníem l'experiència que ens han explicat en Joan i l'Albert de l'Ofercat i ens donava una eina per començar a treballar, que és aquesta, aquesta idea de llengua d'identificació, llengua d'adequació, ja veureu com ho apliquem a aquest cas, no? I després ens permet obtenir informació per un programa d'accions perquè des de foment de la política lingüística es pugui incidir en aquestes marques, des de direcció es pugui buscar interlocutors de nivell i que, que realment ens portin a canvis que tinguin impactes molt grans sobre la societat. Aquest és el plantejament de partida. Això es va fer en dues fases. La primera va consistir a determinar les marques amb més notorietat generals i per sectors a Catalunya. Com ho van fer? Com que estem entrant al en terreny del màrqueting, doncs vam utilitzar un instrument de màrqueting que és una empresa d'investigació de mercats. Amb un panel de consumidors amb 1.216 enquestes, 2,8% d'error mostral, 95% de confiança, per ordinador, que és com treballen normalment aquests panels de consumidors, això ens va permetre determinar quines són les marques més notòries pels ciutadans de Catalunya. La segona part quina va ser? L'ofercat. O sigui, mirar com es comportaven lingüísticament aquestes marques. I el resultat, i us ho explicaré molt breument, perquè just és, com podeu comprendre, és un tema que, amb el qual nosaltres, des de política lingüística, hi treballarem, i treballarem molt a fons, i ens ho suposarà trobar interlocutors, doncs ara no us diré que la marca més vista a Catalunya és la Coca-Cola i, que, i, que, i que treballa de tal manera. A més a més, en aquest cas és evident que ja ho sabeu, no? Però sí que us podem explicar una mica com funcionen els principals sectors. Si mireu aquest gràfic, aquest gràfic té tres parts, aquí en veieu dues i aquí veieu la tercera. Us les heu d'imaginar superposades. Aquestes dues són les de dalt de tot i aquesta és la de sota. Veieu que hi ha dues franges, una que diu marques en general i una altra que diu total, a baix de tot. Bé, el total ens diu la mitjana de cada observació de totes les marques que van sortir al panel, sobre 480. És a dir, preguntant amb els ciutadans de Catalunya sobre les marques que recordaven de manera genèrica i per temes, van sortir 480 marques, no en van sortir més. A partir d'aquí nosaltres fem un tall. I ja és aquest total d'aquí baix. I després, o sigui, perdó, és aquest total de dalt, de, de dal, amb els resultats de les marques en general. I després vam agafar les marques més notòries de manera genèrica, quan els hi preguntes només quina és la marca, quines són les marques que recordes més, és a dir, aquestes, eh, les mítiques, doncs la Coca-Cola, etcètera, etc, desvinculades de si són d'alimentació, desvinculades de si són d'una cosa d'ordinadors, aquestes nosaltres les anomenàvem les top i es, ens donava una, una altra franja de resultat. Aleshores, el... Perdoneu, us, us ho he dit a l'inversa, eh? És a dir, les top serien les que diu marques en general i el total serien el total de marques de l'estudi, Veiem, les que estan per sobre de les top, són els sectors on es comporten més bé, és a dir, on, on tenen més presència d'ús del català. I veiem coses com ara els subministraments de la llar, és a dir, les companyies d'aigua, les companyies de llum, etc. Coses com ara el transport de viatgers, que és una cosa que normalment té una concessió pública, els vins i caves, que hi ha una legislació específica i fa molts anys que és un sector que s'ha treballat molt des de l'administració, les aigües, perquè s'ha creat una dinàmica dins de les aigües, que ha fet que, com que unes han començat a fer un català i són líders, les altres han acompanyat i se n'ha creat doncs, un, un cercle eh, de virtuós de, de bons resultats. Aquí està, si ho veieu, està ordenat. Què mirem de cada marca? Doncs mirem, en primer lloc, la, allò que en dèiem la llengua d'identificació que miràvem els rètols a l'ofercat doncs aquí ho mirem al web quan tu tens l'ordinador configurat en català i entres al web com et surt el web? et pot sortir en català, en castellà, en anglès, en qualsevol llengua. Bé, en aquest cas, a la columna de l'esquerra, veiem que els que es comporten molt bé, el 50%, quan tu tens l'ordinador configurat en català, et surten en català. Després mirem si, a banda que, que et surti o no en català, hi ha la possibilitat d'utilitzar el català. És a dir, pot ser que un web ens surti en castellà o ens surti en anglès, encara que nosaltres el tinguem configurat en català, però ens surt allà la bandereta, i fem clic i a partir d'aquell moment el web ens parla en català. També hem vist, aquí no teniu el resultat però nosaltres ho hem vist, que una part un molt important, un 75%, quan ofereixen aquesta opció de tenir el català és perquè tenen tot el web en català, però hi ha una part que simplement fan façana, o sigui que posen dues o tres pantalletes, és una part menor. Mm? Aleshores, l'altra cosa que hem mirat és, quan truquem els telèfons d'atenció, totes les marques tenen un telèfon d'atenció, fem el mateix que feien abans ells a les botigues. És a dir, no dir res i esperar que parlin. Aquí tenim el resultat. Per exemple, en el que dona més bons resultats, un 57,1% directament parlen en català. I un 100% en aquest cas dels que donen millors resultats, evidentment, s'adapten al català. És a dir, fins i tot aquells que no hi parlen directament s'hi arriben a adaptar. A l'última columna de la dreta hi tenim la mitjana de totes aquestes observacions i és a partir d'aquí on nosaltres hem construït el rànquing. Com us deia, els que estan per damunt de la franja que veieu aquí al mig són els que estan per damunt de les marques generals, de les que la gent diu espontàniament sense parlar de sectors i l'altra ratlla és la, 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 mitjana que donen el conjunt de totes les marques, és a dir, les generals i les que estan classificades per sectors, és a dir, sumar les que tenen ells, les que recorden de manera espontània, amb les que recorden quan els diem diguem una aigua, diguem un vi, diguem una, un, un electrodomèstic. I aquí sota hi tindríem les que donen pitjors resultats, des d'olis, mantegues, margarines i salses, fins a baix de tot, el que dona pitjors resultats en tots els aspectes de la vida, és el tabac. Però bé, la situació és és és, és aquesta, eh? Aleshores, eh, aquest és el, la voluntat d'aquest treball és tenir un instrument que ens permeti relacionar-nos amb aquesta nova realitat socioeconòmica on les marques són tan presents i buscar i trobar interlocutors que permetin incidir-hi de manera diferent a com ho fèiem fins ara. És a dir, fins ara incidíem sobre les empreses. I ara moltes vegades aquestes empreses ni tan sols són aquí a Catalunya. Per tant, el tipus d'interlocutors amb els quals ens relacionem són uns altres. No entrarem en detall a veure quines marques són aquestes perquè aquí és on nosaltres tenim la matèria per treballar, per avançar i per aconseguir coses i tornar a observar al cap d'un temps. A banda d'aquestes observacions, en preveiem d'altres, hi ha molts àmbits que es poden mirar de totes aquestes marques, però aquest és el punt de partida i on teníem, sobretot, la base metodològica d'una cosa que ja ens havia donat molts bons resultats aplicats, que és la feina de l'Ofercat que s'ha fet durant tots aquests anys. Això seria l'explicació de l'estudi aquest de marques que hem impulsat. Molt Moltes gràcies. Hi ha l'última comunicació, també l'Anton, eh, sobre el sistema eh, d'indicadors lingüístics, la renovació del sistema d'indicadors lingüístics de la Direcció General de Política Lingüística. Bé, això és una explicació que serà molt breu del sistema d'indicadors lingüístics públic que té la Direcció General de Política Lingüística que vam reformar l'any passat. És un, és un sistema d'indicadors que tenia un cert temps. És una selecció d'indicadors que ens permet fer un seguiment dels coneixements i els usos lingüístics en diversos àmbits de la societat. Aquesta seria la definició. Aleshores, eh, el 2006 es va fer el primer recull d'indicadors públic, el 2008 es va actualitzar per darrera vegada aquell primer sistema, el 2014 vam començar a treballar amb aquest nou disseny, amb aquest nou plantejament. Quan diem disseny ens, ens referim tant a aspectes visuals com a aspectes de contingut. I el 2015, el juliol, coincidint amb la jornada de llengua i societat als territoris de parla catalana, el vam fer públic per primera vegada. Bàsicament els canvis que vam fer va ser renovar les fonts disponibles, incorporar fons relacionades amb el món digital, que pràcticament eren absents de l'anterior sistema d'indicadors per una cosa lògica, que és que el món digital ha colonitzat les nostres vides en la darrera dècada principalment. Per tant, hi havia algunes coses, però mínimes, i ara n'hi ha moltes més. S'han incorporat també fons relacionades amb les audiències de mitjans, que, que tenen molta importància perquè hi ha molt de contingut lingüístic que arriba a tot arreu, encara que justament el món digital, mica en mica, les vagi colonitzant, canviant i modificant també l'actualització periòdica de dades que vam preveure i hem anat fent-ho des del moment que vam inaugurar aquest nou o vam obrir aquest nou sistema ho hem pogut anar actualitzant i després vam, vam utilitzar unes eines de representació gràfica de l'Institut d'Estadística de Catalunya que permeten veure molt clarament eh, l'evolució de, dels diversos indicadors. Les principals fons són fons de la Direcció General de Política Lingüística i l'IDESCAT, l'enquesta d'usos lingüístics de la població, que aquest matí l'Anna Torrijos ha exposat pel que fa a Catalunya i que en Joan ha explicat de manera genèrica, l'enquesta d'usos lingüístics a institucions i empreses, que és una enquesta, aquesta sí, que va adreçada a les empreses que hi ha al territori, que es va fer ja fa uns quants anys i que està en vies de ser actualitzada en alguns àmbits, l'enquesta d'usos lingüístics a institucions públiques i l'estudi d'oferta del català o FERCAT, que és aquest que acabem de d'haver-ho exposat per Albert i Benjoan. Estudis i fons de dades relacionades amb mitjans i món digi digital, l'enquesta general de mitjans, l'OJD, les audiències, un estudi del món digital que està molt bé perquè dona dades desagregades per zones de, de l'Estat, que és Navegantes en Red, i fa molts anys que es fa, per tant hi ha una sèrie molt bona de, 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 de resultats. Hi ha altres fons de la Generalitat, el Cens Lingüístic, que aquest matí ha sortit en, un de, en una de les converses que que hi ha hagut aquest aquí, el sistema d'indicadors d'educació de Catalunya, un estudi sociodemogràfic i lingüístic de l'alumnat de quart ESO de Catalunya, l'enquesta de participació cultural, que dona moltes dades de consum, les estadístiques culturals de Catalunya, que també en donen, i altres registres, com els del Departament de Justícia, que ens poden donar informació sobre les sentències, etc. Secretaria d'Universitats i Recerca sobre com s'està fent la docència a les universitats. L'estructura és aquesta, grans grups, població, administració, ensenyament, serveis sanitaris i socials, mitjans de comunicació i món digital, món socioeconòmic i després del conjunt del domini lingüístic, uniformacions bàsiques dels territoris de parla catalana, que és la part que està més pendent d'actualització perquè està pendent que incorporem resultats del conjunt de territoris, que volem que hi siguin i que previsiblement tindrem doncs, en, en, en relativament poc temps, i després dades de projecció exterior, de presència de la llengua arreu del món. Hi ha unes primeres dades, és la part que més ha de acabar-se construint. La, la de sobre està actualitzada amb les últimes dades disponibles de, de cadascun dels apartats. Bàsicament, el sistema d'indicadors el que permet és de sintetitzar un munt de fons i fer-les digerir-les, per dir-ho d'alguna manera, perquè puguin ser reutilitzades per determinats usos. Per exemple, per fer plans d'acció de política lingüística, siguin del Consorci, siguin de la Direcció General, siguin dels diferents òrgans que treballen en política lingüística a Catalunya, poder eh, mostrar-los al web, evidentment, fer la, la compilació de dades que permet fer cada any eh, l'informe de política lingüística, que hi afegeix un component qualitatiu i polític, també difondre dades, el català en xifres, per exemple, publicacions i també serveixen com a base per a gent que vulgui començar amb temes de recerca, trobar un lloc on remenar les dades bàsiques sobre la situació de la llengua i veure'n l'evolució. Fem una, una ullada a un... No sé si està connectat a l'ordinador d'internet, suposo que sí. Fem una ullada al, al sistema d'indicadors, mirem un dels apartats, mitjans de comunicació, consum cultural i món digital, per exemple, món digital. Aquí tenim informació sobre internet i sobre videojocs, pel que fa a internet, per exemple, el primer gràfic i ens fixarem en aquest, ens diu l'oferta de català en els 10 webs, 10 xarxes socials i 10 aplicacions de missatgeria instantània més visitats o més utilitzats a Catalunya, 2011-2015. La sèrie que tenim més llarga és la de xarxes socials. Veiem que de les 10 xarxes líders, la situació empitjora de l'any 2012 cap al 2013 i després es manté. Eh, aquí estem parlant dels 10 principals eh, competidors en tema de xarxes socials, o sigui, Facebook, Twitter... Mira, aquí els tenim. Eh, Google, Facebook, YouTube... A veure, construcció de l'indicador del llistat de 10 webs, perdó. Aquí hi ha el d'aplicacions de missatgeria, ah, el de xarxes socials. Aquí, Facebook, Twitter, Google+, que ja va en decadència, LinkedIn, Instagram, Pinterest, Flickr, Tumblr square i Badu. Aquests són els més utilitzats a Catalunya a partir de l'enquesta aquella que us deia Navegantes en Red. L'observació ens porta a veure que fins al 2012 n'hi havia 5 en català, ara, des del 2012 n'hi ha 4. Pel que fa a missatgeria instantània, els programes més utilitzats, 6 el 2013 en català, 5 el 2014 i 6 el 2015 una altra vegada. Aquí sota també tindreu els noms si us ho voleu mirar. I pel que fa als webs, més vistos, doncs de 10 webs, 9 són en català el 2013, 9 són en català el 2014 i el 2015 canvia el país i arribem a que els 10 webs més vistos a Catalunya tots tenen versió catalana. Això és una pastilla molt concreta. Eh? Ara podríem anar a mirar a l'altra punta doncs les, les informacions sobre la situació en l'àmbit jurídic. Vull dir que veuríem una situació molt diferent. En qualsevol cas, és una mica el tipus d'indicadors que tenim al sistema d'indicadors lingüístics com a guia perquè la gent pugui consultar-te una informació de primera mà sobre la situació de la llengua en diferents àmbits. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Eh, encara que sigui l'últim paquet, doncs, teòricament hi ha un temps per poder parlar una mica. Eh? Si algú té algun comentari a fer o alguna pregunta eh, als dos temes que s'han tractat aquí, doncs és el moment de fer-ho. El Brauli. Brauli. Era una pregunta molt concreta. Ah, era molt, molt concreta. En unes empreses has dit telefonàveu i, i, i vos contestaven en català, no sé si més del 50% o... Sí. Eh, no importava el telèfon que fos fix, mòbil, ho vull dir perquè identificaven la procedència de la trucada... No, és la trucada no, no s'identificava per, no per lloc, o sigui, simplement nosaltres trucàvem al telèfon... És aquest telèfon d'atenció que tenen totes les marques per si trobes sí. el producte en males condicions o el que sigui. Sí, sí. Nosaltres hi trucàvem, val? I el telèfon que el 93... No, no, era un telèfon ocult, era ocult, eh? No o s'identificava sigui, no com de Catalunya. No, aleshores ens esperàvem i ells contestaven així. El que passa, i això no us ho he explicat perquè són altres dades, no? El que sí que té molta influència és si l'empresa propietària de la marca és a Catalunya o no és a Catalunya. I això sí que és molt significatiu. És a dir, una empresa que no, que no té la seu a Catalunya es comporta de manera radicalment diferent que una empresa que té la seu a Catalunya on tot, moltes vegades espontàniament ja comencen en català. Si t'hi fixes amb aquella... ara no recuperarem el gràfic, eh? Però els que estaven dalt de tot, tot eren productes molt de la terra, per dir-ho d'alguna manera, eh? És a dir estem parlant d'aigües, estem parlant de vins, estem parlant de coses que probablement el que s'hi posa actua d'acord amb el context sociolingüístic que té al voltant i moltes vegades està, és un context rural i hem vist de tot el que s'ha anat veient avui aquí que hi ha una diferència molt gran de comportament entre la zona metropolitana o la resta, etc. Això explica que aquelles marques que estan a dalt de tot, però és que tenim marques a l'altra punta i evidentment on estigui el, el, la, la companyia és bàsic. L'altra cosa que no hem explicat, però no entrar a fons, és que hi ha un canvi molt fort amb el funcionament d'aquests telèfons eh, condicionat pels contestadors automàtics i pels sistemes d'identificació de veu. No han donat uns resultats molt dolents, però sí que han donat uns resultats més dolents que els que donen els que hi ha una persona humana al darrere. Ara bé, ja hi ha moltes empreses que ja tenen els sistemes que identifiquen el català i que, per tant, et permeten interlocutar i dir allò, si vols això, eh, prem-ho, si vols. Cada vegada n'hi ha més, però aquest és un tema molt important, perquè si els programaris que fan això eh, s'aconsegueix que estiguin en català, voldrà dir que tindrà un efecte multiplicador perquè hi ha moltes empreses que per estalviar utilitzen eh, robots d'aquests. Si, si són empreses grans com bancs o això, eh que pots telefonar de qualsevol lloc. Si telefona del País Valencià també me contestaran en català aquestes empreses o... Mm, o clar, ho feien des d'un telèfon ho feien des d'un telèfon ocult. Si no saben d'on ets, no ets. No ho saben. Si no clar. No ho saben sí. Però en el cas dels bancs si ho, si, hi era aquí, a veure... Però... Bueno, si que... Que... jo telefono a la caixa des del País Valencià... A veure... Però no es comportaven tan bé els bancs, eh? <ríe> <ríe> bancs ja, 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 ja. No, o sigui, jo vull que m'identifiquen i, i que contesten. Ah, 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 <laughs> clar, clar. No. Vull veure la diferència que fan. Si fan una diferència... Serveis trucades... o sigui, financers, mira. Són aquí. Uh, aquí tenim els bancs. Els bancs. Serveis financers. Català, llengua d'accés al web directe si tu el tens configurat en català, 11%. Disponibilitat de català al web, 66 en 7. Català llengua inicial d'atenció telefònica, o sigui, que ells espontàniament parlessin en català, i estem trucant des d'un telèfon no, que, no està, que no saben on és, 28 en 6. 100% d'adaptació telefònica amb els, amb els bancs líders, eh, estem parlant, o sigui, els més notoris, els que els ciutadans prèviament amb aquella enquesta que hem fet ens han dit que són a dalt de tot, per tant, probablement alguns d'aquests bancs ultramoderns per internet no hi deuen ser, val? i a, eh, a, a mitjana 51.6. És a dir, no estan a dalt de tot, però estan dintre dels que proven. Sí. Clar, Escolien no sé... En funció d'on es pensaven que tu no, trucaves. No, aquest detall no el tenim i és important. El Joaquim? Sí. Joaquim? L'estudi aquest d'identitat de la persona de les identitats en es pot sí, perquè s'ha penjat la tesi ara recentment sí. a, a la xarxa de tesis doctorals de la universitat, ah, allò que has dit, sí, sí, perfecte, perfecte, d'acord. I Lluís? Quina, la de les marques o el rànquing aquest? Sí. No, perquè m'imagino que la primera columna i la segona d'alguna manera estan interrelacionades en el fons, és a dir, que la, la marca que té un 80%, la, la disponibilitat del català al web del 87%, es correspon amb un 58%, no ho acabo de veure clar, no, bé... 50. La pregunta va pel següent. Um, um, hi, ha molts, hi ha molts webs, especialment tots els que van a Apache, que poden tenir uh, una modalitat de negociació de continguts que permet uh, fer una política molt, uh, diguem-ne, uh, estalviadora per part de l'empresa de traducció. És a dir, en la mesura en què veu que una de les pàgines de Finlàndia és plantejada traduir-la al finès aquella pàgina, però sense indicar en lloc que hi ha la traducció al finès. I en canvi una altra pàgina que rep moltes visites d'Itàlia, doncs llavors aquest tipus de servidors s'estalvien tota la feina de posar banderetes o de permetre triar dalt perquè és el propi servidor el que ofereix una pàgina o una, una Això és una bona pràctica. amb el que tu tens configurat i per tant m'ha semblat molt pertinent que vosaltres haguéssiu tingut en compte de fer la, la recerca des d'això però clar, veient la, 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 que la proporció de disponibilitat per sobre del 50% si és que jo entenc bé el que significa aquesta gràfica és, són poques marques i tenint en compte que molts catalanoparlants quan se'ls instal·la tot solet el sistema operatiu o el navegador no porta el català com a llengua per defecte, si realment molts d'aquests que ofereixen el català quan hi ha negociació de contingut no tenen un botó per canviar de llengua, el que entra en castellà s'hi queda empresonat. Correcte, tres quarts del mateix passa amb la vida real eh, quan vas a una botiga, oh. perquè clar, si mous en un context sociolingüístic on, on es fa servir més el castellà ja no goses hi ha molta gent que no gosa. Jo, segurament els que som aquí, com que tots som això que els joves en dirien uns hipermotivats, doncs ho, faríem, ho, giraríem tot de seguida, no? Però, el, el, clar, de la mateixa manera que la gent no, no, no insisteix fins al final per tenir l'ordinador configurat en català, etc., doncs probablement es troben un paisatge més castellanitzat o més en anglès, que el que es trobarien si tots diguessin jo vull tenir l'ordinador configurat en català. El mateix et passa quan vas pel carrer, clar, si tu ben clarament tens clara la teva opció lingüística, doncs allò que deia en Joan la dels cargols, és a dir, quan tu vas ensenyant el català, doncs la gent se t'adapta. És un tema també d'actituds, no? Sí, I actituds també informàtiques, és a dir, no és el mateix. Evidentment, quan arriba un ordinador a casa meva, no ho sé, el, ja veus de seguida que hi hauria qui el configuraria per la via ràpida per tenir-ho tot ràpid, però espera, tria català, llavors canvia tot. Sí, el, el que vull dir és que no sé si us donaria més feina uh -huh. repetir la primera pregunta uh -huh. amb un navegador en castellà. Seria interessant. I veure realment quantes vegades et quedes allà que ja no, ja no pots sortir del castellà. Sí, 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 seria interessant. És possible que hi hagi sistemes que després ja no t'ofereixen bandereta ni res. Ja t'han enganxat, i aleshores ja no surts d'aquí fins que no neteges no, tota la... Des del punt de vista de l'empresa és una tàctica intel·ligent uh -huh. dir, jo, jo, jo ho he ensenyat a estudiants de traducció veneu al vostre client que a més a més de fer-li les traduccions de la pàgina web podeu fer-li de webmaster uh -huh. amb, amb una estratègia molt econòmica i és que a partir d'estudiar de, el log file quants accessos hi ha des de Finlàndia i quants hi ha des de Tunísia aquelles pàgines que sembla que tenen molta demanda en, des d'un determinat país, no saps la llengua però la pots deduir, doncs aviam, una agència de viatges és l'exemple que nosaltres construïm esquí nòrdic a Finlàndia que rep moltes peticions des d'Itàlia i creuers pel Mediterrani que rep moltes peticions de Finlàndia, doncs agafa la pàgina de creuers i tradueix-la al noruec al finès i al no sé què, i agafa l'altra i tradueix-la a l'italià i amb això li estàs venint en el teu en el que et compra les traduccions que tu li pots ajudar a, a fer una inversió molt econòmica i amb molt d'impacte Això no funciona Satisfer molt més el client, adaptar-s'hi, etc. Sí, I vendre-li sí. un multilingüisme hauríem, orientat a la demanda Hauríem d'anar acabant però... Val, doncs Simplement que en aquests casos és el propi Apache el servidor, el que gestiona això a partir de les preferències de l'usuari. I podria estar bé una columna que afegís aquesta perspectiva, quan, quan l'usuari no sap catalanitzar el, el, seu, ordinador, el seu navegador i què passa. Uh -huh. Gràcies. Molt bé, doncs recordeu només que demà al matí es comença a les 9 del matí, eh? som matinadors i gràcies per haver vingut. Sí, sí. Mm.